una pista. On estem? En Fira Mercat Gandia. I és que s'acosta el cap de setmana i, per tant, hem de vindre perquè hi ha inauguració. S'obren les portes en Fira Mercat Gandia este cap de setmana dedicat a la cervesa. Apetís veritat, en aquestes temperatures, doncs bé, podem passar durant tot el dia d'avui divendres, demà dissabte, matí vesprada, estan així esperant los en cerveses variades, hi ha de tot, i en parlar de cerveses no podia faltar la picaeta sibarita, aperitius valencians, i ja parlem amb la primera paradeta que anem a fer. Xavi, bona vesprada. Què tal? Bona vesprada. Bueno, de nou, no és la primera vegada, no? La teva primera experiència en Fira Mercat Gandia, això és que t'ha agradat i tornes així perquè la picaeta sibarita té molt a dir perquè fa a cervesa, tenim així cervesa Delica. Artesana, sí, la Delica, bueno, tenim a més productes d'aperitiu, tenim una marca de productes d'aperitiu en noms molt curiosos com, i molt locals, com la Delicà, el vermut és el pixaví, les papes són les desvanides, el capellà és el desficiós. Bueno, i per a nosaltres Fira Mercat és un lloc i una oportunitat excel·lent per a donar a conèixer que així a Gandia hi ha una fàbrica de cervesa artesana en el centre de Gandia. Tens la paleta molt ben muntada, en un poquet per a que la gent vegi el que hi ha, una cerveseta, unes papetes, i fins i tot has portat el tirador. Sí, tenim un tirador, en esta volta tenim dos cerveses elaborades a si mateix, a Gandia. Una cervesa rúbia molt refrescant, que porta taronja, blat i celiandre, i una altra cervesa un poc més curiosa, que és tostada, que es fa en maltes fumades, i acompanya perfectament a aquest plaer que tenim tots de quan anem els caps de setmana de torrar. Sí. La torraeta en aquesta cerveseta tostadeta està genial. Tot ben pensat. Bueno, pues a disfrutar d'este cap de setmana, d'esta Fira Mercat Gandia. Moltes gràcies, Xavi. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Bueno, ja veuen, una bona manera de començar. N'hi ha molts més expositors, però ja tenim amb nosaltres a la regidora de Polítiques Econòmiques i Comerç, Vicenta Ferrer. Vicenta, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, bé que sí, tenim una terrasseta. Vaig a sentar-me jo també així, a aprofitar, perquè aquesta terrasseta és perfecta, no?, per agarrar-se una cerveseta, vindre així, cervesa. Tota la Fira Mercat Gandia dedicada a este producte que tant ens agrada, no?, compartir amb amics i familiars. Sí, la veritat és que sí. La cultura de la cervesa jo crec que en els últims anys ha pujat de manera exponencial. Jo crec que tots estem d'acord en això, no? I damunt estem parlant de cerveses artesanals, no?, que és una exposició de productes artesans i jo crec que és una oportunitat, no? O sigui, tindre tota aquesta varietat en un mateix espai, és el que parlem sempre, jo crec que és l'èxit de Fira Mercat, no?, de tindre tota aquesta varietat en un mateix espai. Així és, molta varietat, i convidem a la gent que durant tot el que queda de divendres, dissabte, demà dissabte, matí, vesprada, que cal aprofitar perquè una cerveseta a mitjà matí, abans de dinar, a mitjà vesprada, abans de sopar, qualsevol excusa és bona, no?, per a vindre. La cervesa a qualsevol, qualsevol hora va bé. I a més que també tenim tapes per acompanyar-la, sí. I ara no estan, no, però el gremi de pastissers de Gandia, que sempre col·labora amb el departament, també vindrà i ens portarà. O sea que... per acompanyar la cerveseta. I, per cert, estem dins de la zona coberta de la plaça Prado, i s'han instal·lat unes taules fora també per a que puguen aprofitar la gent, que agafi la cervesa, la seva picaeta, i que se'n vagi, no?, a disfrutar fora. Sí, perquè això ho vam fer sempre, sí que és de veres que ara ja se pot consumir dins de l'espai, que abans no, però, claro, esperem que n'hi hagi tanta gent que no capin tots dins. Sí. I, a més, que damunt, ara apetís també estar a l'aire lliure. I tant. Pues animem a la gent que aprofiti aquesta oportunitat per a sorprendre's, perquè hi ha varietat, però no ens ho podem imaginar. Per a tots els gustos, per a tots els gustos. Anem a seguir comprovant-ho, perquè anem a fer alguna parada que altra en algun expositor participant. Vicenta, moltíssimes gràcies. A disfrutar d'esta Fira Mercat. I a més que recorde que és l'última ja d'esta edició. L'última d'esta edició, ja fem un descans. Merescut. I tornarem a setembre en ganes, segur. Que millor que tancar esta edició de Fira Mercat amb una cerveseta i una bona xerraeta en una tauleta com estes. Vicenta, gràcies. Sí, molt bé, a tu, Dani, adéu. Bueno, sí, ja no me'n recordava, em va fer memòria la regidora de Polítiques Econòmiques i Comerç, Vicenta, que en esta fira s'acaba, es tanca esta edició, arriba l'estiu, ja que descansar, així és que aprofiten per a vindre
i descobrir noves cerveses, per exemple, de la mà de KR Drinks. Així tenim a Gaspar. Gaspar, molt bona vesprada. Hola, buenas tardes. Me voy a colar con tu permiso por aquí para que mi compañero Paco tenga el espacio libre. Bueno, aquí os habéis montado un expositor completo con su barra, y hay que estar a gusto, ¿no?, aquí. Aquí hay que disfrutar el momento, por supuesto hay que disfrutar las cervezas, y por eso traemos nuestras cervezas. Tenemos aquí, bueno, tenéis aquí también un poquito vuestra variedad. Coméntanos vuestra oferta. Nosotros lo que somos unos fabricantes de oliva. Tenemos una empresa que nos dedicamos a fabricar productos espirituosos. Ajá. Entre ellos, entre todas nuestras gamas, pues tenemos desde bebidas, bebidas whisky, vodka, ginebra, combinados, sobre todo, ahora es uno de los productos que estamos más sirviendo. También nuestros famosos polos con alcohol y flashes con alcohol. Y lo que también tenemos es la línea de cervezas, una cerveza clásica y una cerveza más suave, con 4,5 grados y 5,5 grados artesanal. Y tenemos una producción y expectativas a ampliar la gama de nuestros productos de portfolio, de tal manera que podamos llegar a más sabores y a más formatos. En este caso, pues son otro tipo de formatos que tenemos. Y a partir de ahí, pues a ver qué tal tracción tienen al público. Pues seguro que quedan encantados y tienen hoy y mañana todo el día, sábado, para disfrutarlo. Bueno, pues gracias por la explicación, y un espacio fantástico, KR Drinks. A disfrutar la Fira Mercagandia. Pues a disfrutarlo todos. Gracias. Bueno, seguim nosaltres, perquè hi ha molta menja. Recorden que ara passarem perquè, així, hi ha que fer la cerveseta, no? Vindre per a descobrir les diferents opcions que hi ha de cerveses, però també important, pues, alguna picaeta, no? Algo sòlid, que així tenim, per exemple, la possibilitat, no?, d'acompanyar amb una tapeta aquesta cervesa. Cervesa com la que també ens ofereixen en Castrum, i així tenim, crec, Cuca. Vaig a colar-me per així. Hola, Cuca, què tal? Buenas tardes. Molt bé. Bueno, Cuca, comenta'ns, teniu així la vostra paraeta, expositor, també en el tirador. Què ens oferís, Castrum? Pues mira, Castrum somos una fábrica de cerveza artesana. Intentamos distinguirnos y diferenciarnos un poco del resto, cosa que es compleja, pero vamos, tanto dentro de lo que son nuestros en la botella, que hemos cambiado ahora hace poco el diseño. Esta es la última que hemos sacado, que es una con aroma de naranja, haciendo un guiño a la Comunidad Valenciana y su naranja. Y la verdad que tenemos distintos referentes. Tenemos una cuádruple, que tiene 10 grados y medio, espectacular, no se nota en boca, aunque a pesar de la graduación. Luego estamos muy metidos en el mundo de las IPAs, NEIPAs, que están tan de moda, y luego tenemos unas cuantas de estilo belga. Y bueno, pues un poquito aquí ahora promocionándonos en Gandía. Sí, que la gente aproveche y las pruebe, ¿no? Porque nos pueden sorprender, son que no estamos acostumbrados, es tanta la variedad. Os van a sorprender, no es que creas, ya te aseguro, ya me lo dirás desde luego cuando tengas un momento en las pruebas y verás que os van a sorprender de verdad, creo que os van a gustar. Eso se trata, dejarnos sorprender aquí con vosotros. Es la idea. Bueno, pues nada, a pasar buena Fira Mercat y a disfrutar de esta fiesta alrededor de la cerveza. Pues muchísimas gracias. Buenas tardes. Hasta luego. Bueno, seguim nosaltres. Ja saben, estem en este passillo, però hem de pegar la volta perquè continua. Bueno, així veiem la Socarrada, cervesa artesanal de Xàtiva, que venen. No es volen perdre Fira Mercat Gandia. Tenim a Rafa. Rafa, què tal? No mos ho podíem perdre. Molt bé. Parla de la cervesa, jo crec que així, però el que ve... Teniu molt a dir, no?, en el món de la cervesa. Ja portem molts anys, siguem dels pioners un poc en la Comunitat Valenciana en el món de la cervesa artesana. Ja fa 12 anys que vam començar en este món. I, bueno, i això, pues, altra vegada mos toca eixir al carrer, ara que puguem, ara que mos deixen, mos toca altra vegada fer mercaets, fer firetes i tornar a estar en companyia de la gent. Vine per ací fora i ací també, mirem un poc, no? Estem venent un poc la nostra cervesa, estem venent-la com una experiència, l'anomenem Beer Experience, entenem que cada cervesa té el seu moment, val? I nosaltres tenim tres cerveses que són les clàssiques de tota la vida: el Boqueró, que és la primera cervesa elaborada amb aigua de mar, la cervesa Malavida, que és una cervesa que elaborem en el vi Malavida, que és un vi que fan a la Font de la Figuera, que nosaltres estem en el Paraigües, en Bodegas Arraet, i la Socarrada, que és la nostra preferida, és la que vam començar, la de Meli Romer, la que ens ha fet arribar a molts llocs, i ara estem presentant, este 2022, hem tret una cervesa nova, que és una cervesa 100% gastronòmica, de 10 graus, que la fem en barrica de vi.
que és la Malavida Premium, una cervesa que vos convide a provar. Això anava a dir que... És la més novedosa de totes les que portem. Convidem a la gent que s'acosti per a la Fira Mercat Gandia, que descobrisca aquestes cerveses que es porta a la Socarrada, i vosaltres també, a disfrutar. Moltes gràcies. Un plaer. Vinga. Seguim nosaltres, anem a fer un últim paronet, Fira Mercat Gandia, recorden, avui tot el dia, dissabte durant el matí i vesprada, diumenge ja no, diumenge a descansar, es podem anar a la platja, a la piscina, a la muntanya, però anem a aprofitar. Vaig a colar-me per ací, perquè ací tenim a Jaime de Cerveses Ganxuda. Jaime, molt bona vesprada. Hola, molt bona vesprada. Bueno, begudes artesanes, productes gourmet, fantàstica aquesta opció d'estar ací per a mostrar i parlar de qui és Ganxuda, qui sou. Siguem una empresa de tot licors artesanals, però en representació tenim la cervesa, que és Ganxuda i Arrub de moment. Tinguem una rúbia i una tostadeta, i el nom de Cerveses Ganxuda ve per al poble de Benigànim, sí, perquè el mal nom que tinguem siguem Ganxuts. S'ha de venir i veniu, i així teniu la... convidem a la gent que vinga, no?, per a descobrir la vostra oferta. Descobrir les ofertes de la cervesa La Rúbia, que porta, li han posat un poc de timonet, perquè es note la brossa del terreno, sí. I després la Rúb és una tostaeta que li han posat arrop i tallaetes, que és del poble de Benigànim. Entonces, per a diferenciar de les cerveses que n'hi ha per ahir normalment. Un toc particular del terreny. Perfecte. Bueno, i així veiem, no?, que també per acompanyar unes olivetes, sí, per exemple... Sí, olivetes d'allí venien també, i després ja tinguem licors varios, vermuts i coses d'estes, i és el que solen tindre per ací. Perfecte. Pues cervesa artesana, Ganxuda, des de Benigànim, ací, en Fira Mercat Gandia. A disfrutar del cap de setmana. Molt bé, igualment. A disfrutar-ho i a passar-ho bé. Vale. Bueno, ja hem vist, són moltes les opcions, tornem a eixir, moltes les opcions, ací, tiraors, en veiem, en cadascuna de les paradetes. Pues recorden, Fira Mercat Gandia tanca este cap de setmana amb la cervesa artesanal, com a protagonista. Si és que aprofiten que acaba esta edició abans de que arribi l'estiu i vinguin a Fira Mercat Gandia. Seguim, punt i seguit, des d'ací, done pas, perquè hem anat a la Sala Collales de Gandia per a visitar, que es facin una visita guiada, no?, personal que solen fer en el magazín, a aquesta exposició que la Germandat de la Santa Faz ha organitzat, i la podem visitar en la Sala Collales, insistisc, en aquest context de la trobada estatal de la Santa Faz i Verònica, ací a Gandia, són anfitrions. Així és que, des de Fira Mercat Gandia, que els convidem que vinguin este cap de setmana, demà dissabte tot el dia, ens anem a la Sala Collales per veure l'exposició de la Santa Faz i Verònica. Estan veient la rèplica de la relíquia de la Santa Faz. Forma part de l'exposició que ocupa la Sala Collales de Gandia, coincidint amb la celebració d'una nova edició de la Trobada Nacional de la Santa Faz i Verònica, que acull la ciutat de Gandia. Anem a visitar aquesta exposició en este temps de magazín i anem a fer diverses parades. La primera parada la fem amb el regidor delegat de la Setmana Santa de Gandia, Miguel Ángel Picornell. Bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, una exposició fantàstica, particular, coincidint amb una trobada que tornarà a posar el nom de Gandia per tot arreu de l'estat espanyol. Així no és, a la tercera va la vençuda, perquè saps que això ho va paralitzar la pandèmia, però ja afortunadament estem ja en plena setmana de la Santa Faz, de la trobada número 7 de cofradies i germanats de la Santa Faz i de la Verònica, i així poden admirar el que diríem són els xicotets tresors que té la germandat. Des d'esta rèplica de la relíquia, que pràcticament és la que en certa manera guia esta trobada de germandats, fins a com es va fer la imatge per part de Miguel Ángel Casany, no?, que va ser l'imaginer que va esculpir aquesta imatge de la Santa Faz que desfila pels carrers de Gandia en les processos de Setmana Santa. Però hi ha també altres coses curioses, com aquesta enorme flauta que és la que fan sonar en la Setmana Santa, i també pues, podran veure com ha evolucionat des de les vestimentes primitives fins ara la pròpia germanda. Per tant, és una exposició molt recomanable, queda este cap de setmana per a visitar-la, i jo recomano a tots els que estan veient que, si no han anat, que vagin encara. Ara farem una visita, no? Tenim a la germana major a Glòria, vicegermà també, Salva, per a fer la visita i que ho veguin en les seues cases, però ja per últim, ningú s'ho pot perdre, una responsabilitat, no?,
la trobada nacional és important perquè venen de diferents punts de l'estat espanyol i Gandia serà aquesta finestra i és tot un plaer, suposo. Així és, jo sé que ho faran bé perquè són una germandat patidora en aquest aspecte, en quant a l'aspecte organitzatiu, quan no s'agrada deixar cap detall penjant d'un fil, i realment jo convido a tota la ciutadania a totes les activitats que començaran. Pues han començat de fer dia amb aquesta exposició, però que dissabte al matí serà la inauguració pròpiament dita a les 9:30. La processó a la que convida també a participar a confrares i a la gent que no sigui a confrare, però que vagi a omplir les carrers de Gandia, perquè no és usual el mes de juny una processó, en aquest cas amb la imatge de la Santa Fas, i ja després del sopar de Germanor, que hi haurà el mateix dissabte, el diumenge rematarà amb una missa a Sant Nicolau, que també, sobretot per als que venen de l'interior, pues, també podran disfrutar d'eixa mesclança entre la litúrgia i el que és turisme pròpiament dit, amb eixes vistes que dona al mar l'església de Sant Nicolau. Miguel Ángel Picorne, com a regidor delegat de la Setmana Santa de l'Ajuntament de Gandia, moltíssimes gràcies. Sabem que té una reunió important, nosaltres ens quedem per a disfrutar i mostrar aquesta exposició. Gràcies. Doncs pues molt bé, i a disfrutar. Doncs bé, ja estem preparats per a començar el recorregut per aquesta sala municipal Collaràs, que com ha dit Miguel Ángel Picorne, podem visitar durant este cap de setmana, dissabte, matí, vesprada, i el diumenge de vesprada. Aprofiten perquè paga la pena. Ara veuran un tast, no?, del que podem veure. Clar, aleshores no podem fer la visita, anem a tindre una visita personalitzada i guiada, per això hem quedat així amb els màxims responsables d'esta iniciativa. Com a germana major de la Germandat de la Santa Faz de Gandia, Glòria Fernández. Glòria, molt bona vesprada. Bona vesprada, Dani. I també s'acompanya el vicegermà major, Salvador Domingo, i comissari d'aquesta exposició. Salvador, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, ja ens ha fet la introducció, Glòria, Miguel Ángel Picorne. Està tot preparat, ja heu treballat de valent per a que estigui tot preparat. Ganes de que arribi la trobada després d'aquests temps d'espera, no? Home, pues la veritat és que sí, perquè portem 2 anys esperant a realitzar aquests encontres, però bueno, ara sí que està pràcticament ja tot preparat, falta simplement lligar 2 cosetes, però el gros està ja tot preparat. Ja. Bueno, en què consistirà? Fem un repàs de lo que és la programació, perquè tenim aquesta exposició, recordem, demà dissabte, matí vesprada, diumenge de vesprada es pot visitar, i mentre tenim aquesta exposició, què passarà? Vale, van donar l'inici dels encontres el dia 27, en la inauguració d'aquesta exposició, sí. I a partir del dissabte, dia 4, a les 9:30 en el Saló de Casa de la Marquesa, sí. Marqués González de Quirós, tindrem l'apertura del congrés, en la que assistiran pues, les poblacions que venen de fora, convidades, sí. Germandats de Gandia, Junta Major, agrupació política de Gandia, el alcalde, en fi. No us vol perdre la cita. No, n'hi haurà prou de gent convidada i a més, personalitats. I només acabe l'apertura, passarem a fer una visita guiada per Gandia, perquè el que volem mostrar, anem a veure, nosaltres no hem fet uns encontres que siga, perdoneu-me la paraula, un torro, vull dir, que el que pretenem és que la gent disfrute, coneixent Gandia, les seues costums, el que tenim, el patrimoni que tenim en Gandia. I bueno, pues això es farà en diversos grups per anar de visita. Després, a les 2 de la vesprada, tindrem una show cooking de la Fideuà. Com no? En Foment. A continuació tindrem un dinar en Foment, en el que, bueno, pues la veritat és que ens ha sorprès el número de persones que s'han apuntat al dinar. A continuació, a les 5 de la vesprada, tindrem en la Iglesia de Sant Josep un concert de coral, de la coral Vélez Events, i el colofó ja per la vesprada serà la processó. Set i mitja des de Sant Josep, i el recorregut serà Valier, Paseo Germanías per davant de Marquesa, Sant Francesc de Borja, Escoles Pies, Carrer Major, Paseo BBVA, Duc Alfons el Vell, acabant
en la plaça de l'Ajuntament. S'ha treballat molt perquè te saps tot el recorregut. Sí. No se t'oblida ni un carrer. Són moltes vegades de repassar les coses i moltes vegades de fer, bueno, la mateixa faena, però no volem, no volem que se mos escape res. De tota manera, jo em disculpe perquè segurament algo se mos passarà, però bueno, intentarem que no. Això és la processó 7 i mitja i ja el diumenge un poc de relax, no? Vale, sí, el diumenge a les 10 n'hi ha una activitat marítima que, bueno, és anar en el barquet, que mos explicaran pues, tota la història del port de Gandia i bueno, poc més. Perquè tampoc és que tenim massa temps per a fer les coses. I a continuació, només acabem a les 12, tindrem la missa solemne, que estarà oficiada per don Vicente Fontestad, a la que també acudiran pues, nombroses germandats, la nostra anirà, les poblacions, en fi. Comentar-vos una coseta, la relíquia que tenim així, la rèplica de la relíquia processonarà portada per xiquets 10 o 12 anys, sí, que tenen molta il·lusió de portar-la i res. La processó del dissabte de les 7 i mitja. Sí, és que se m'havia oblidat dir-ho. Fantàstic, no? Serà un moment molt, molt especial. Sí, sí. Bueno, i ja diumenge a l'hora de dinar vesprada, moment de respirar i de dir, és així tot perfecte, que de més segur que és així. Esperem que sigui així, no? Perquè a més, el temps acompanyarà, si no hi ha algun canvi, el temps acompanyarà si és que ho teniu tot a favor. El treball ben fet i ben detallat i el temps acompanya i participació multitudinària. Doncs bé, com a comissari de l'exposició, Salva, podríem, no?, començar un poc el recorregut perquè aquest és el punt d'eixida amb el roller, no?, de la Germandat de la Santa Fat de Gandia, que sou els anfitrions d'aquesta trobada. I ja comencem per aquesta part d'ací, que comencem amb imatges, no? Evidentment, una fitxa, podríem dir, de presentació de la Germandat i a partir d'ací. Exactament, una xocoteta història, diríem un resum de la història de l'Hermandat i a partir d'ahí ja es comencem, pues, bueno, lo que és la creació de la nostra Germandat, que va sortir la idea de, com se sap tot el món, dels gremis dels botiguers. Sí. La idea de lo que és el Tronoanda sortís d'una estampeta. Dudem si seria una estampeta de la comunió que es feien antes, si se'n recordeu. Jo recorde, perquè, vamos, concretament la meva comunió també es va fer perquè soc més o menys de la mateixa edat. I d'ahí, pues, bueno, pues, van traure lo que són les imatges i després ja ho va aprovar la junta directiva que hi havia entonces. Després passem un poquet a la història de lo que són els germans majors de que ha hagut de l'Hermandat, junt amb les camareres. Així són ja part de la història de la Santa Fat. De la Santa Fat. Com veureu, n'hi ha qui ha repetit d'estat de camarera, ha passat a germana major i de germana major veurem el que passa. Bueno, continuem veient així i així ja apareix Glòria, no? Glòria, veiem així, el 2016 va ser germana major, sí, és el moment, no? El primer any, 2016, tenia que acabar en el 2020, però bueno, me van comentar de continuar per el tema dels encontres i vaig tornar a repetir. Pues así quedé yo hasta que la cosa estiga ben acabada. ¿Recordes ese moment? Com va ser? Suposa que molt emotiu, no? En 2016 ser nomenada germana major, recordes? Sí, sí, per supost que sí, perquè vaig tindre també el suport de tota la directiva, la que n'hi havia i la que jo vaig establir. Però bueno, que sí, molt bé, molt, molt emotiu i... Bueno, molts moments viscuts des d'aquest moment, no? Durant aquests 6 anys, amb pandèmia inclosa. Bueno, i així seguim, Salva? Així seguim, anem a veure. En un moment determinat nosaltres fem un via crucis. Sempre hem tingut el costum del dilluns sant fer la missa de difunts i després fem un via crucis. I el via crucis tenien que anar sempre emprant el Cristo, que ens el deixaven les monxetes, i fins que va haver un president que va dir, bueno, pues, un germà major que va dir, anem a fer matos el nostre Cristo. I li van encomanar precisament a Miguel Ángel Casany, que és el que havia fet l'Anda. L'home ja es trobava prou vellet, però bueno, al ser mosatre i tal, pues, va accedir, i crec, si no tinc mal entès, que
com a escultura ja és l'última que va fer. Va ser el 1997, segons expliqueu així. Seguim nosaltres perquè, clar, també està present la benedicció del Crist de la Germana. Sí, tenim un poc el que va ser la benedicció del Crist i després també unes altres fotografies que ens va fer, si no recorde mal, Pedro Laporte en el seu temps, una vegada que va ser la nostra anda portar de la revista Passió. Bueno, seguim nosaltres perquè, com dèiem, hi ha molta... Miguel Ángel Picorrey, regidor delegat de la Setmana Santa de Gandia, ha fet referència a aquest element que tenim ací darrere, que ara veurem de seguida, que és molt particular i ens identifica a la Germandat de la Santa Fat de Gandia. Bueno, així, sí, exactament. Vam fer un viatge fa, pues, no sé exactament ara, però sobre 10 anys, vam fer un viatge a Orihuela i ens vam quedar la idea de que precisament allí els passos, a més de tindre cada cofradia dos o tres passos, o sigui, tenia pues, cada un la seva senya d'identitat i n'hi havia, pues, com que també vam veure un tema d'unes bocines. I a partir d'ahir pues, ho vam comentar en directiva i vam decidir fer-la. I, bueno, pues, han fet una xocoteta bocina que mos costa portar-la. Xicoteta, xicoteta. En un transport especial cada vegada que tenim que trasladar-la d'ací per allà. Què és concretament el que me dius? 4 metres d'aigua. 4 metres d'aigua. 4 metres d'aigua, sí. Però fantàstic, no? Satisfets, no? De ser tret identificatiu vostre. Molt, molt satisfets i, a més, jo penso que des d'entonces ja pues, sempre es coneix la Santa Fas com a la bocina. A més, de que és una cosa que llama l'atenció a tot el món. Hi ha qui es pensa que és un embut, hi ha qui es pensa, però bueno, exactament. Bueno, veiem els motius i hi ha suficients, no? Continuem estant els estàndards, veiem més fotografies. Anem ja a aquesta part d'ací. Clar, les vestes, no? La indumentària no podia faltar. Així també una representació... Bueno, anem a veure, aquesta que està més descolorideta és evidentment la primera vesta que van tindre. La vesta, bueno, pues, a pesar de ser botiguers, clar, al llarg del temps, pues, els fabricants i tal, pues, alguns van anar a desaparèixer, els colors canvien, les teles també, i no van tindre més remei en un moment determinat, que aproximadament seria pues, als 20 anys o 23 anys de fundar l'Hermandat, de triar una sèrie de teles noves perquè ja mos era impossible poder, o sigui, els colors eren molt diferents. I a partir d'ahir pues, van pensar en un terciopelo, perquè no s'estopeava, i després, pues, jo no sé exactament el tipus, en aquell entonces dient que era viella, però no sé exactament el tema de teixits. Així, en aquesta imatge, vegeu que està el estandarte antic que vam fer, quan vam fer l'Hermandat, i es dona la nota curiosa de que veureu dos xiquetes portant els cordons. Aquestes xiquetes són... Ah, ja ho veiem. Exactament. Aquestes xiquetes són les xiquetes del preventori. La senyora Rosario Mascarell, que va ser la madrina de l'Hermandat, tenia molt bona relació amb les monxetes del preventori i entonces tots els anys baixaven unes xiquetes, després es donaven un berenaret i segurament pues, alguna propineta o bé en diners o bé en espècies, per a les monxetes i per a les xiquetes. I a partir d'ahir ve la relació de la germandat en el preventori, que ha sigut de sempre, de fet, l'hermano major, siguent el segon germà major que va haver, que és Paco Blasco, pues, bueno, el van fer president i va ser un apat anys president del preventori. Veiem, ací n'hi ha molta, molta història al voltant de la germandat de la Santa Faz que podem, recordem, podem disfrutar i veure, no? Durant tot el cap de setmana, dissabte, matí, vesprada i el diumenge de vesprada, mentre està celebrant-se tots aquests actes a motiu de l'encontre, de la trobada nacional de la Santa Faz i Verònica, que portarà fins ací a Gandia a confrades, no? De diferents punts de l'estat espanyol. I així, clar, no podia faltar. Exactament, així hem exposat el que és el Cristo. Portar més imatges de l'Anda pues, mos era complicat perquè com tenim la provessó també el divendres, pues, a més, ja heu vist que les dimensions de la porta és menudeta, ho haurem tingut complicat. Entonces vam decidir portar el Cristo, que a més té una imatge, si veieu la cara, és preciosa.
Sí, la veritat és que el que diem sempre, no? el realisme, no? de la imagineria de la Setmana Santa de Gandia, que sí que tenim un bon exemple en esta obra escultòrica, no? que és un dels motius per als quals vindré a disfrutar d'esta exposició. I ja estem en la recta final d'esta mostra. Evidentment, veiem en la paret algunes fotografies. Aquestes fotografies d'ací són, en un moment determinat vam decidir fer uns concursos de fotografia de temes de Setmana Santa durant diversos anys. El que passa és que després, com es solapava en el que feia la Junta Major, doncs ja van deixar de fer-lo matos i el va fer només la Junta Major. Però tenim fotografies i donem premis importants. Ah. Sí. Bueno, i ja per acabar, no? Veiem ací una peça també clau, fonamental, en esta exposició, que estem fent referència a ella, crec que durant tota la xerrada. Sí, vam decidir fa 3 o 4 anys fer una rèplica de la Santa Fat que està en Alacant, i entonces cada any diríem que la custòdia, la germandat que fa l'evento, diríem, no? Entonces, pues, un bany mostrat com a altre, la tindrem tot l'any, hasta que la pròxima ciutat que la tinga que fer, se la portarem a altre allí perquè la tinguin ells durant un any més. Bueno, pues posem el punt final ací. Glòria, com a germana major, satisfeta del resultat que esteu aconseguint. Encara queda molt d'encontre per davant perquè no ha fet més que començar, però satisfeta de com està arrencant, no? Sí, estic molt satisfeta, molt satisfeta, i sobretot per l'acollida que hem tingut per part, ja ho ha dit Adés, per part de les germandats, Junta Major, Ajuntament, per tots. I la veritat és, l'únic que desitge és que siga tot bé. Segur que és així, ho teniu tot a favor. Bueno, pues posem el punt final des d'ací. Moltíssimes gràcies, Salva. Moltes gràcies. Per la visita, les explicacions. Sí. Glòria, pues no res, com a capitana, podríem dir, d'este vaixell de la Santa Fat de Gandia, enhorabona per la part que el pertoca, que és molta, i a disfrutar el cap de setmana, que la trobada està per això, per a disfrutar-ho. Moltes gràcies. Gràcies. Pues nosaltres posem el punt final ací, als peus d'esta relíquia de la Santa Fat de Gandia. La podem veure ací, davant, durant tot aquest cap de setmana. Gràcies per estar ahí i fins al pròxim programa.